La Casa d'Espiritualitat del Miracle ofereix els primers tallers de tardor que comencen el cap de setmana vinent amb el Dikebana, una tècnica japonesa de fer rams. El professor Ferran Rodríguez de Aróstegui impartirà les sessions que combinaran l'aprenentatge de l'art floral japonès i la seva relació amb l'espiritualitat. Durant 3 jornades, els participants tindran l'oportunitat d'exercitar-se junts en silenci meditatiu i contacte amb la natura de l'entorn. Es tracta, sobretot, de sotmetre's a la tècnica i fer-ho d'una manera amb l'esperit concentrat, en silenci, i amb aquesta submissió, aparentment negativa, hi ha la construcció d'un mateix. I sabent que quan talles una branca, l'has tallada i no la pots tornar a reconstruir. Del 3 al 5 de novembre, el segon taller, Vorejant l'ànima humana, Bíblia i Psicologia 2, la simbologia dels animals. En aquesta ocasió, els monjos Ramon Ribera Mariner i Antoni Pou dirigiran una activitat que estarà dedicada als somnis. Es tracta de l'11a edició d'aquest taller. Els participants podran practicar l'art de la interpretació simbòlica, tant la dels somnis com la dels relats bíblics. Finalment, del 10 al 12 de novembre, taller sobre paraula i silenci, meditant amb la Trinitat d'Andrei Rublev, que impartiran Teresa Barzano, Àngels Canals, Ramon Ribera Mariner i Mercè Soler. Més enllà de la seva dimensió estètica, les icones són un valuós instrument per la pregària, més suggerent que no pas explícit. En aquesta trobada, els participants treballaran la icona des d'una meditació senzilla, accessible a tothom, enmig de la natura. Tota la informació sobre aquestes i altres activitats de la Casa d'Espiritualitat del Miracle es pot trobar a la pàgina web i als telèfons del Santuari del Miracle, que està situat a 14 quilòmetres de Solsona.